si els empresaris i les empresàries no entenen que aquesta riquesa que s'està generant, perquè veure que hi ha empreses que estan tenint riquesa, si no entenen que s'ha de distribuir d'una manera, s'ha de redistribuir, traduïda amb augments salarial i en contemplar la clàusula de revisió salarial en els convenis col·lectius, si no entenen això, hi haurà conflicte laboral i social. Necessitem recuperar poder adquisitiu i això és el que lluitarem i això ho durem el conflicte a la seva màxima expressió com no pot ser d'una altra manera. Per tant, apel·lam a la responsabilitat de les patronals. Las empresas van a subir los salarios, lo que pasa es que no podemos asumir la inflación, va a ser una subida moderada. COE recomendaba un 3,5 el primer año, un 2,5 y un 2,5. Cada sector está negociando su convenio más o menos en esta línea. Si nosotros firmamos un 2,5 o un 3 y al final de año la inflación sigue teniendo dos cifras y tenemos que asumir esta subida, muchas empresas no lo podrán asumir.